La responsabilitat social, el voluntari corporatiu, són iniciatives que tenen les empreses per acostar els treballadors al tercer sector. Avui en parlarem aquí a la nit dels savis d'empresa i voluntari, de voluntari i empresa. I com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Voluntari és la persona que, per elecció pròpia, dedica una part del seu temps a l'acció solidària i altruista sense rebre remuneració a canvi. Hi ha diferents tipus de voluntariat, com el voluntariat corporatiu, que és el promogut per l'empresa. L'empresa posa a disposició dels seus treballadors activitats, perquè aquests donin o lliurin voluntàriament temps, habilitats, talent o un altre tipus d'ajuda en benefici de la comunitat, sempre mitjançant organitzacions sense ànim de lucre. Aquestes iniciatives de responsabilitat social pretenen ser un espai de relació entre empresa i tercer sector, aportant valor a la societat, a l'empresa i al treballador. Doncs avui a la nit dels savis parlem d'aquest tema tan interessant i ens acompanya el Josep Maria Comelles, que és promotor de responsabilitat global i socioconsultor del Vector 5, Excel·lència i Sostenibilitat i coordinador del Respon.cat. També ens acompanya Eva Álvarez, que és voluntària corporativa de l'empresa AON, que després ens explicarà el seu voluntari, que és molt interessant. I també ens acompanya el Jordi Jofre, que és vicepresident de l'Associació Voluntaris de la Caixa Barcelonès i Vallès Occidental, dintre de l'obra social de la Caixa. I també el Josep Maria Bassas, que també és un dels coordinadors que també ens ve d'aquesta associació. Avui el públic que ens acompanya és el públic de Creu Roja. Són participants i voluntaris dels tallers Recorda i també Mouta de Creu Roja. També dues persones que ens acompanyen perquè FUPAR està preparant un espectacle que no podeu faltar, que també a la segona part ens explicaran de què va. Anem a encetar el programa avui de la nit dels savis, sobretot el Josep Maria. M'agradaria que ens expliquessis què consisteix la responsabilitat social, que potser cada vegada l'estem sentint més, però potser naveguem una miqueta en saber què és. Doncs mira, és molt fàcil. Hi ha empreses que han entès que avui dia, segle XXI, la gent cada vegada és més conscient de coses que passen en el món, temes ambientals, temes socials, la gent està més formada, i empreses que han pres consciència que una empresa no pot funcionar com funcionava un segle enrere o 40 anys enrere. Mm-hmm. Una empresa no pot limitar-se a només pretendre guanyar diners a costa del que sigui. La societat això ja no ho accepta. Hi ha empreses que no només a l'hora d'acceptar-ho, no només han dit ho hem de fer perquè ens ho demana a l'exterior, sinó que han dit aquí tenim un model d'empresa que pot ser més interessant, que podem fer que la gent treballi més a gust, que la gent se senti a més còmode treballant en equip, i perquè veu que l'empresa aquesta doncs, segurament no només vol crear valor econòmic pels accionistes, sinó que vol crear valor per la societat, vol crear simultàniament valor econòmic i valor social, valor per tots els grups d'interès, valor per l'accionista, per descomptat, però també valor per client, valor per treballador, valor per la societat. Clar, perquè l'interessant és que primer s'ho creguin els directius, perquè si no s'ho creuen els directius serà difícil que això ho transmetin als treballadors. Evidentment, una empresa que des de dalt no s'ho creguin, per més que parli de responsabilitat social, és més, jo li aconsellaria que no ho fes, perquè li pot sortir el tret per la culata, perquè si una empresa parla molt de responsabilitat, però no és creïble, la gent percep que allò no és autèntic, se li pot girar en contra. Perquè, clar, una cosa que una empresa em digui, mira, jo compleixo amb la llei i ja està, i no vull fer res més. Mira, fantàstic, ja està molt bé que compleixis amb la llei, però si tu, a més, vols vendre una moto que no és real, això se't girarà en contra. Clar, perquè, i a més, l'important és que no giri en contra perquè aquest voluntariat beneficia molt a la societat en si. La gent que fa voluntariat en nom de l'empresa o perquè l'empresa ho facilita, evidentment, el voluntariat evidentment facilita o presta un servei a la societat, per tant és positiu, però alhora també té una doble virtut, i és que per la pròpia persona que fa voluntariat també rep molt, sense esperar rebre res a canvi, però també reps com a mínim la satisfacció de saber que fas una cosa que val la pena, que ja és molt, però a més també alhora et permet desenvolupar potser capacitats, habilitats socials, coses que tu potser t'hauria agradat ser mestre i ensenyar coses, però en la teva activitat professional no pots, i a través del voluntariat pots desenvolupar aquella vocació, no? Per tant, l'empresa també ha entès que no només és una manera de mostrar una ciutadania corporativa, d'estar més present a la societat, sinó que alhora també internament permet que les persones desenvolupin certes habilitats, que visquin més satisfactòriament la seva experiència laboral i professional i personal, i per tant això fa que les persones se sentin més a gust amb si mateixes, i això finalment dona una empresa, no en 3 mesos, si tu el que vols és guanyar més diners en 3 mesos, no cal que perdis el temps, però si vols fer una empresa més sòlida, amb persones més implicades, amb persones amb més capacitat de ser creatives, tu vols fer una empresa que gestioni el talent, aleshores sí. Aquí tenim l'Eva, que és un d'aquests exemples. Tu treballes amb una empresa AON, més coneguda. Explica'ns primer en què consisteix aquesta empresa i després com vas començar a fer aquest voluntari corporatiu.
Pues, Jordi Aon és el proveïdor líder en solucions de riscos i consultoria de capital humà. Uh-huh. I, com deia el Josep Maria, els nostres directius sí que es creuen el tema de la responsabilitat social, uh-huh, i a través de la Fundació d'Aon pues, es coordinen diferents projectes i obres socials. La idea és que durant els 365 dies de l'any pues, es vagin fent diferents projectes enfocats a la gent gran i altres col·lectius, no? Com pues, gent amb discapacitats o, mm-hmm, gent jove que no té els mitjans per poder, doncs, per exemple, estudiar, o a través de la recollida de joguines. També col·laborem amb la Creu Roja i temes de donació de sang. Sempre tot ho fem normalment en horaris de feina, que és algú també a, mm-hmm, a valorar. I en el meu cas, el voluntariat que vaig fer és amb l'Associació d'Amics de la Gent Gran. I bueno, la idea era, els convidàvem a berenar i ells ens convidaven a casa seva. I jo vaig estar amb l'Àngeles, que és una senyora d'uns 80 anys, i bueno, ens va explicar una mica pues, la seva història, la seva vida, i bueno, pues, una mica pues, el que tu comentaves, no? Que aquesta gent està bastant sola. Bastant sola. Vale? I el que necessiten és companyia. I bueno, durant aquella tarda pues, vam estar pues, berenant amb ella. Com va ser aquesta tarda? Va ser molt emotiva. Perquè tu em vas dir que en principi anàveu per una o dues hores, sí, i quasi veus que deu a sopar. No dic a dormir, però quasi veus a sopar, oi? Quasi. És a dir, normalment el voluntariat aquest dura una hora, hora i mitja, i quan vam mirar el rellotge havien passat gairebé tres hores. No? Inclús l'àvia, bueno, l'Àngeles, que ens va dir, bueno, si voleu quedar-vos a sopar o inclús si voleu vindre a dinar, faig unes llenties. Per ella encantada, no? Ella encantadíssima. Ella faria les millors llenties del món perquè anéssiu a dinar, això segur. Efectivament, efectivament. Clar, clar. Josep Maria, aquestes empreses de valor social, quin retorn tenen per elles pròpies? Perquè sí que està bé pels treballadors, doncs, que fomenten aquest valor social, però què reben a canvi? Mira, quan una empresa intenta calcular-ho, i algunes empreses ho calculen, se n'adonen que el retorn que té és més important que a vegades la inversió que fan en publicitat. El que passa és diferent. O sigui, una empresa, sí, segurament ha d'invertir en publicitat per generar notorietat de marca, i l'altra cosa és un cop segurament aquesta empresa ja té notorietat de marca, hi ha un punt en el qual no pot anar més enllà. I aleshores, quan ha de créixer amb reputació i créixer amb satisfacció dels seus grups d'interès, dels seus treballadors, no li serveix fer anuncis, no? Ha de fer altres coses, no? Per tant, té funcions diferents. Però sí que té un retorn. A part d'aquest retorn, no és un retorn immediat. Clar. No és un retorn d'una campanya que tu fas i que ràpidament allò té un retorn perquè la gent et coneix més o perquè la gent et compra més. És un retorn més aviat en el mitjà o llarg termini. És un retorn que sí que l'empresa finalment se suposa que el pot monetaritzar perquè d'alguna manera allò té un efecte. Però és un retorn més en quant a fer una empresa més sòlida, una empresa que tingui més capacitat de crear confiança en els grups d'interès. Quan dic grups d'interès, vull dir treballadors, clients, societat, no? I crear confiança avui és bàsic per una empresa, perquè una empresa, si tu no confies en una empresa, tu pots variar, et pots canviar, perquè tens moltes marques disponibles, no? I si tu hi ha una empresa que veus que t'ha enganyat, doncs, bueno, algunes empreses que han fet coses que estan mal fetes, doncs dius, mira, jo mai més si puc entrar ja no a jugar amb aquesta empresa. Clar. Tu ja, per exemple, quan vas veure d'aquest projecte de la teva pròpia empresa, què et va semblar aquesta iniciativa de poder fer aquest voluntari? Jo crec que és una molt bona idea. Crec que també s'hauria de fer continuïtat, ho comentàvem abans. Nosaltres tenim el Global Service Day, que li diu, i és a nivell mundial, en 120 països en els que estem. Que es ve 70.000 empleats de tot el món. A tot el món. Mm. I normalment intentem fer coincidir que en el mateix dia a tot el món fem el voluntariat, òbviament a cada país, en diferents associacions, i a cada ciutat es col·labora també amb diferents associacions. Mm. Però durant l'any, l'important jo crec que també durant l'any és que hi hagi una continuïtat. Potser sí que no et pots involucrar tant i en aquella tarda tornar a veure l'Àngeles, no? I tornar a berenar amb ella, però sí que ells, per exemple, pel dia per Sant Jordi pues, fan una mena de roses, pues, on també s'encarrega de que comprar-li a ells les roses i que no te'n vagis a un altre lloc. A fer-ho. O amb els lots de Nadal, per exemple. Tu, com a empleat, pots dir, mira, jo aquest any no vull disposar del meu lot de Nadal, i pots fer una donació, i aquells diners, juntament amb altres diners que posa la companyia, pues, s'entreguen a diferents associacions. També comentaves que dintre de l'empresa hi ha una sèrie de persones, un equip, que es dedica a buscar aquestes iniciatives, aquests projectes, no? Exacte. O sigui, on té una fundació, i dintre de la fundació es gestiona tot el tema de la responsabilitat social corporativa. Llavors hi ha com un consell de diferents persones i hi ha un representant a cada oficina en les que estem presents. I són ells els que s'encarreguen pues, de buscar nous projectes, de fidelitzar els que estan funcionant i bueno, pues, també una mica traslladar-ho tot als empleats perquè tothom sapiguem el que es pot fer.
i on et puguis apuntar. Ah, efectivament. Clar. Això una mica també funciona a l'obra social de la Caixa, a la vostra associació que agafa el Barcelonès i el Vallès Occidental. Sou unes 1.600 persones, d'aquestes que es veu la meitat encara esteu actius, esteu laborals, com tu, Jordi. Explica'm com funcioneu, qui és aquesta associació? Doncs, per continuar una mica amb el discurs que han fet els companys, jo crec que no cal presentar l'obra social de la Caixa amb més de 100 anys d'història, que tenim un recorregut impressionant, que està més que demostrat tot el que ha portat al retorn, etc. I que ara, doncs sí que segurament, a nivell fundació, es dona una mica més publicitat o màrqueting, no? Això que dèiem abans. Això mateix, donar a conèixer. En el cas concret nostre dels voluntariats, som una parcel·la dins de la fundació. La fundació té l'obra social té l'associació de voluntaris. A tota Espanya, com has dit tu, a Barcelona som 1.500, en tota Espanya som uns 40.000 voluntaris, 1.500 només a Barcelona, i d'aquests 1.500 la meitat bàsicament estem en actiu encara. A diferència del que deia la Eva, nosaltres tenim dos tipus d'activitat ja des de fa molt de temps, activitats recurrents, o sigui, activitats que cada dia, cada setmana, cada mes, anem a casa dels avis, a casals, a menjadors socials, etc. Teniu molts projectes relacionats amb gent gran? Déu-n'hi-do. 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 Caixa de Pensions per a la Vellesa i d'Estalvi. Clar, sí. Per això. Ja ve el nom d'abans. El nom ja ve de sempre, no? Sí. I, bueno, potser nosaltres com a voluntaris ara ens hem centrat una mica més, o sigui, no només amb la gent gran, sinó amb tot el que és exclusió social, infància... Tercer sector. Ah. Exacte, s'ha diversificat una mica més. I dins del, com deies, no? a tota la gent que som, la meitat som actius, què vol dir això? Doncs que fem activitats puntuals, no fem cada dia com pugui fer companys que tenim prejubilats, amb situació ja desvinculada a l'empresa, sinó que més aviat el que fem és destinar el cap de setmana o tardes... Però vosaltres, a diferència de l'Eva, la seva empresa és horari laboral que fan aquest voluntariat. Vosaltres, després de treballar, busqueu aquests moments per invertir-los en el voluntariat, sobretot el cap de setmana, em deies. Sobretot, sí, sí. Sobretot, bàsicament, el cap de setmana, clar. Clar, que és quan la gent té més temps. Això mateix. Clar. Josep Maria, tu estàs dintre de la mateixa associació, tu és d'un perfil d'aquests que deia el Jordi, que tu ja ets jubilat. Jubilat vull dir que no treballes a l'obra social, no, però treballes com a voluntari. Sí, quina és la teva feina? Perquè fas molt bona feina, molta feina, intentar motivar la gent que s'apunti, no? Bueno, la gent ja s'apunta, perquè som 1.500, i el que jo faig dintre de moltes coses, recull totes les necessitats de les activitats de que ens demanen. I això es publicita en una web i els companys s'apunten. Hi ha, com ha dit el company Jordi, hi ha unes activitats que són recurrents, que es necessita cada dimarts a fer, doncs, recuperació d'estudis, reforç escolar, menjadors, i que, clar, ells quasi bé no poden anar-hi, si no és al vespre. I aleshores anem els que estem en situació de prejubilats o de jubilats. I després, el pes de les activitats del cap de setmana, pues, el suporten més ells, no? Jo estic a la Junta i, bueno, pues vaig fent el que puc i apago focs quan em necessiten a qualsevol lloc. Molt bé. Josep Maria, les empreses que estiguin interessades en el tema social, aquest tema de voluntariat, com han de començar aquest projecte? Com han d'iniciar? Perquè vull ser empresari i dius, ostres, això em sembla bé, és bona idea, però què he de fer? Com començo? A veure, jo el que desaconsellaria és començar directament perquè hem vist que una altra empresa ho fa i anem a fer el mateix. Som-hi. És a dir, no es tracta tant d'anar a comprar una idea i fer-ho directament, perquè pot ser absolutament discrepant o incongruent amb què és l'estil i la cultura de l'empresa. Això s'ha de desenvolupar molt, ha de sortir molt des de dintre de l'empresa, i per tant jo diria, comenceu mirant les persones que ja fan voluntariat en aquesta empresa. Segurament en tota empresa hi ha persones que fan voluntariat, i clar, pot haver-hi persones que diuen, bueno, i si jo ja faig voluntariat, per què l'empresa m'ha de... Per tant, és bo que l'empresa faci aquest paper, perquè a vegades la gent que hem fet voluntariat ho he fet perquè, bueno, pel motiu que sigui, perquè tenim una mica hiera, perquè de petits vam anar amb l'esplai, pel que sigui, però hi ha un gran gruix de la població que no se li ha obert cap porta per fer voluntariat. Per tant, el fet que ara les empreses proposin als seus treballadors de fer voluntariat és una manera de democratitzar-lo, d'obrir-lo més gent. Per tant, això és positiu que es faci, no? Evidentment, sempre des de la llibertat de la persona, que cadascú faci el que vulgui, no? Però jo partiria molt de les persones que fan voluntariat per tenir-los en compte, i algunes empreses fins i tot el que fan és donar suport a aquests que fan aquest voluntariat
voluntariat per anar creant a partir d'aquí els programes interns. No? A vegades, fins i tot, encara que no sigui ben bé voluntariat, però hi ha empreses que el que fan és dir, si tenim treballadors que estan col·laborant amb entitats, mirem a veure com podem donar suport econòmic o material que sigui, en allà on tenim gent que ja estan col·laborant. Per tant, és una manera d'anar establint aquest vincle i a partir d'aquí ja sortiran programes. I també el que és important, lliga amb el que abans em preguntaves i el que abans també l'Eva deia, no? Ha d'haver una implicació directiva. És a dir, una empresa en la qual digui, mira, tot que els treballadors vagin a fer voluntariat i no hi hagi implicació directiva, la gent dirà, bueno, voluntariat ja me'l faig jo amb qui vulgui, no cal que l'empresa aquí em digui res, no? Ha de ser una cosa que també permeti que hi hagi una vivència d'equip, que hi hagi un espai realment de compartir amb companys i de fer una cosa que vegis que val la pena, no? I que no només ho fas al servei, que ningú interpreti que ho fas al servei de la marca de l'empresa. De fet, abans ho comentàvem fora de micro, però les empreses és un tema que no comuniquen excessivament de portes en fora, però és un tema que es vincula més a la vivència interna, més que no de portes en fora. Que és el que interessa, la vivència interna, no? Que és el que interessa, perquè en aquest tema d'explicar això que estan fent les empreses, externament pot passar que la gent li costi d'entendre. O sigui, pot passar que algú malinterpreti, que algú digui, ah, mira, sobre ara, demanen als treballadors que facin no sé què. És molt fàcil que es malinterpreti. Clar. Per tant, és un tema que les empreses no expliquen excessivament, sinó que és un tema que el treballen més internament. Clar. Quan diem d'empreses, no és tan sols la gran empresa, sinó poden ser pimes, pot ser qualsevol empresa que s'apunti al tema del voluntariat corporatiu. Per descomptat, jo per això que prefereixo no parlar de voluntariat corporatiu, que sona a més a gran empresa, sinó voluntariat d'empresa. No? I el que passa és que la gran empresa acostuma a fer un programes més estructurats, en el qual la persona s'hi pot apuntar, hi ha un lideratge més des de l'empresa, i en canvi, a mesura que vas cap a empreses més petites, és un tipus de col·laboració, vaja, a veure, una botiga, un comerç, és molt normal que si està en un barri i hi ha la festa major, doncs que segurament hi ha treballadors que hi col·laboren i fan coses, però és d'una manera més informal. Per tant, a mesura que l'empresa va fer més gran, es va estructurant més. Però és important entendre que qualsevol tipus d'empresa pot fer-ho i li pot aportar també un benefici com a empresa. No? Passa que és veritat que la gran empresa fa programes molt estructurats, cosa que la petita no fa. Clar, que seria com l'empresa que treballa a l'EVA. Vosaltres, a nivell dels voluntaris, quan comenteu el voluntari aquest, que dius, jo vaig anar aquí, vaig anar allà, com ho comenteu? I què comenten els que no ho fan? Perquè, clar, igual teniu una xerrada i vull explicar la vostra vivència, i, clar, alguns s'ho han perdut perquè no ho han fet, i no hi ha aquelles ganes de dir, ostres, prou, almenys prou, no? Bueno, també he de dir que alguns cops molta més gent de treballadors s'apuntaria, però bueno, com és en horari laboral, doncs molts cops aquell dia doncs, tens un altre tema de feina que no pots dir que no, o pot ser que l'estructura com estigui muntada, no? Amics de la gent gran, doncs, bueno, també s'ha d'organitzar, s'ha de planificar, normalment t'acompanya un voluntari que pertany ja en aquella associació, clar, tampoc sabem la disponibilitat que tenen aquell dia, llavors molts cops molta més gent ho voldria fer d'empleats, però que no és possible en alguns casos. I quan ho comentem entre nosaltres és una experiència superpositiva. De fet, molta gent té continuïtat fora ja de la feina amb aquella gent gran que ha anat a doncs, passar la tarda i en altres activitats. Perquè és un tema emocional i les emocions ja estan i no les pots deixar en un calaix i dir de quin any hi torno, no? Clar, això és... Jordi, estem parlant això del tema de les emocions i clar, les emocions és el que mou tot perquè per sort el voluntariat no és lucratiu, no t'has de guanyar diners. Quines iniciatives teniu? Perquè tu et dediques bastant al tema de l'esport, jo sé. Digue'm algunes mogudes que... Has vingut aquí a Terrassa, m'has dit a la marató i m'has dit que és d'orilla, no? A mitja marató? Sí. Déu-n'hi-do. Bueno, a vegades el voluntariat també és d'orillo, no? Però s'ha de fer. Bueno, jo crec que és una altra manera de d'orillo, diguéssim. Sí. No, sí, home, sí. I tant. Mira, ara mateix estem molt implicats. Des del mes de setembre vam començar la primera Lliga Catalana de Bàsquet per disminuïts psíquics. Impactant. Quina és la vostra feina en aquest cas? Gestioneu, porteu, el Josep Maria diu, ui... Sí, perquè... Explica. Sí, sí, ha sigut complexa, per nosaltres almenys. De bàsquet, que no teníem ni idea, i quan que ve àrbits de Federació Catalana, i, bueno, allò va ser... Jo pensava que era molt més senzill, però bueno... Estressant. És estressant. Sí, però en aquell moment. És estressant, però a la vegada també gratificant, no? Sí, home, i tant. De moure tanta gent, no? I llavors, gestionar tot això, ho pengeu al portal, heu d'anar molt al darrere de la gent perquè s'hi apunti o no? No, la veritat és que tenim la gran sort, bueno, som molts, no tots són molt actius, però hi ha molta gent molt implicada. I això vol dir que, a més de penjar en una web i donar informació a tothom contínuament, escolta, hi ha totes aquestes activitats, cada setmana en tenim com a mínim 10 activitats vigents, doncs recurrentment, a més, anem enviant correu electrònic a la gent dient, escolta, doncs teniu en compte que la setmana vinent, en lloc de 10 persones, necessitem 50. Potser
una mica de recordatori, no? Per exemple, també comentàvem abans de començar, diumenge hi ha la marató de TV3. Més de 500 persones. Més de 500 persones empleades, empleats en actiu o no, jubilats, perquè és un diumenge. Uh-huh. Estem vinculats i treballant i donant suport a la marató de TV3. Molt bé. A la nit dels savis, com sabeu, és un programa dedicat a sempre a la gent gran. Evidentment, a la gent gran hi ha gent que pateix doncs, la soledat no volguda, doncs, gent que no surt de casa, i necessitem tant els professionals que puguin donar abast amb aquestes situacions com el voluntari. Josep Maria, jo no sé com hauríem de fer, perquè cada vegada, malauradament, hi ha més persones grans que han treballat tota la vida i es troba en una situació molt vulnerable, com podem tenir la soledat no volguda, fins i tot la pobresa energètica. Seria un dels recursos al voluntariat, o gent que no treballa, poder dedicar el seu temps a escoltar, a anar a fer un cafè, o que li facin un plat de llenties. Sí, la nostra societat ha apartat a la gent gran, no? I fins i tot quan va començar a haver-hi els primers serveis públics, a l'inici de la democràcia, el plantejament va ser molt de dir anem a fer casals de gent gran per aquí, casals de gent jove per allà, per tant, separar molt, segmentar molt per grups, no? I per tant, vam perdre aquella filosofia que inclús era molt propi aquí a Catalunya, dels ateneus, que era un espai de trobada intergeneracional, no? Per tant, segurament, avui dia en el món de la ciutat, en el món rural és diferent, però el món de la ciutat té molta tendència a separar i aïllar les persones, el voluntariat és una manera estructurada, programada, diguem-ne, però que permet recuperar aquest sentit de comunitat i de que les persones tinguin un espai de trobada. Això no vol dir que no s'hagi d'intentar també que la gent, és a dir, el fet que tu amb els veïns, amb qui sigui, puguis tenir espais on pugui compartir, això no és voluntariat. Si tu ajudes amb una persona gran que viu sola, que viu a la teva escala, això no és voluntariat, és bon veïnatge, solidaritat, però és bo també que hi hagi, i per tant això també s'ha de fomentar, evidentment, però és bo també que hi hagi aquest voluntariat que facilita que la societat doni canals perquè la gent pugui participar, perquè això també, a més, no només fas bé per les persones, pel destinatari i pel voluntari, això ajuda a vertebrar la societat, perquè al darrere, i és important dir-ho, hi ha entitats, hi ha associacions, per tant, hi ha empreses com aquestes d'aquí, però que col·laboren a través d'entitats, no? Tu parles d'amics de la gent gran i vosaltres amb moltíssimes entitats, per tant, això ajuda a fer un país més vertebrat, amb moltes més entitats que fan possible que això tingui continuïtat. I socialment sostenible, a més a més. Vosaltres, Josep Maria, aquests voluntaris que sou, aquests 1.500, 1.600, seríeu la família de la Caixa, perquè no estan sols treballadors o jubilats, sinó ben els vostres familiars, no? També, de totes les edats, també, Josep Maria? Sí, sí, els fills, alguns fills i el matrimoni, també, sí. La parella també venen i, bueno, molt contents. No, també està bé, perquè si fas alguna activitat al cap de setmana i, bueno, pues, dona molt goig que també vingui el fill o la parella, perquè no tot és anar a esquiar amb el fill, sinó que també vegi que hi ha coses a fer. Hi ha coses a fer i sobretot en el sector social, no? Perquè moltes persones estan a casa i dius a mi no em falta de res, estic treballant, tinc el plat a taula, però hi ha altres persones que tenen aquestes mancances. Ara fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Aquesta setmana, el voluntariat corporatiu, el voluntariat promogut per l'empresa. La nit dels savis, tots els divendres a les 9 del vespre. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui estem parlant del voluntariat, de l'empresa, gent que fa voluntari. Però avui al públic ens acompanyen gent de la Creu Roja, i aquí tinc el Víctor perquè té moltes ganes d'explicar-me que fa tallers de memòria, Víctor? Memòria, eh? Memòria. Què més fas, Víctor? I escritura. Creativa. Escritura. Poesia, narrativa... No. Bueno, allí hacemos un tipo de poesía, narramos, hacemos como recordatorios de nuestra juventud, de lo que hemos hecho, lo que hemos sido,
dónde hemos estado desde la fecha que salimos de casa, porque yo no soy catalán, uh-huh. yo soy de la parte de Extremadura. De extremeño. Soy extremeño, y desde que hemos salido de la casa hasta que hemos llegado aquí a Cataluña, uh-huh. y al jubilarnos, porque ya estoy jubilado, sí. pues entonces hacemos una narración de toda, hacemos una narración de todo lo que hacemos nosotros, y luego, cuando los miércoles, estos son los lunes, y los miércoles vamos a Memoria, que luego pues allí pues nos divertimos bastante porque son unos dos. ¿Bastante o mucho? Mucho y bastante, bastante mucho. Bastante mucho, mío bastante mucho. ¿Sabes? Claro. Porque allí hacemos uno en los dossiers que nos dan, ¿sí? pues tenemos que buscar palabras, tenemos que hacer juegos, tenemos que buscar países, tenemos que o sea, ponerlos del país con una población, a ver la población que es, en fin, cosa interesante. Interesantes, pero teniu feina, ¿eh? Us donen sí, feina, ¿eh? Hoy ni tan. ¿Y qué tal los voluntarios? Bien, muy majos, muy majos. ¿Muy majos? Todo. Todo muy majo. Todo muy majo. Muy majos. Pues vamos a ver una de estas majas. Pase el micro aquí, Radera. Vale, hola, ¿el teu nom? Antonieta. Antonieta, digue'm quin és el teu voluntari, què fas de voluntària? Bueno, jo pràcticament vaig cada dia. Vas cada dia? Sí, pràcticament, sí. No cal que et digui que t'agrada, oi? T'agrada el voluntariat. Sí, sí, sí. Però també per estar a casa, millor fer alguna cosa, no? Com això. Sí, vale, sí. Tu col·labores amb aquests tallers que estava dient sí, el Víctor. Sí, és el que ell diu, ell fa escriptura descriptiva, però també tenim tallers de lletres, de gramàtica, també fem català i castellà, tenim de memòria, de psicomotricitat, i bàsicament quasi tot és de memòria, no? I dins de la psicomotricitat, i dins de la lletra, i dins de l'escriptura descriptiva, també va la memòria junta. Clar. Tu valores, Antonieta, que és molt important el voluntariat per la societat, no tan sols que ja és per vosaltres mateixos, sinó per uns valors de la pròpia societat, no? Home, i tant, aquesta, és com ell diu, s'ho passen superbé. Van una hora i mitja que se n'obliden de qualsevol cosa fora de casa, eh? El Víctor mateix ho ha dit. Vull dir. I nosaltres igual. També. Deixem a fora els problemes i entrem amb un somriure ben maco. I endavant, i a passar-ho molt bé. Sí, sí, perfecte. Sí, tant ells com nosaltres. Em passes el micro més cap allà. El teu nom? Jo em dic Ariadna. Ariadna, quina edat tens? Jo tinc 18 anys i, bueno, ella és la Noelia. Estem fent el batxillerat humanístic i vam decidir ser voluntàries de Creu Roja perquè estem fent el treball de recerca i a l'hora d'escollir de fer un treball vam decidir fer-lo de Creu Roja i bueno, i en què consisteix aquest treball? Bueno, la primera part és la història de la Creu Roja. Vam anar a parlar amb, bueno, vam decidir fer-nos voluntàries i al ser voluntàries vam tindre a escollir un projecte, bueno, en una especialització, i vam decidir fer gent gran. I per què vas triar gent gran? Perquè era una cosa en què estàvem d'acord les dues. I vam parlar amb la Candy. Que és la responsable de voluntariat, sí? Sí. I vam decidir fer els dimarts per la tarda el taller de memòria. Molt bé. Noelia, tu que ets voluntària amb ella juntament, sí. Com són aquestes activitats? Us ho passeu bé? Disfruteu? Perquè igual des de fora, jo no sé què us diuen els amics. I vais con los ancianos? Vais con los abuelos? O què us diuen, Noelia? Ah, no, això no, mai no. No. Bueno, estem en grups separades, ella està en el grup mixt. Mixt? Sí, mixt. I jo estic en l'entrenament. Que el meu és com els que ja tenen, hem de, sí, més dificultats. Una mica més dificultats. Sí. Com valoreu aquesta experiència? Quant temps m'has dit que esteu? Que esteu... Hem fet... 5 sessions? Sí, sí. I com ho valoreu? Doncs, és positiu? Jo, sí, és molt positiu. Omple jo sempre molt. Em vaig a casa amb ganes de més, amb ganes de que arribi dimarts per anar amb els... Clar. Ara, l'important, aquestes ganes de més, que quan acabeu aquest treball, que també tingueu ganes de més, voluntariat, sí, no? Sí, sí, sí. Teniu clar? Sí. Hem decidit que quan acabi el treball seguirem anant a fer voluntariat. Passa-li el micro allà. A veure, hem decidit que quan acabem el treball seguirem fent voluntariat a Creu Roja i, bueno, volem fer més... Més voluntariat. Sí. I com veieu el jovent i el voluntariat? Esteu motivats, no? O falta una mica d'empenta? Bueno, jo crec que molta gent jove no sap ben bé el que és el voluntariat.
O potser on anar, o com fer-ho. Sí. Falta més informació. Sí. Perquè molts dels nostres companys no tenen ni idea del que és el voluntariat, ni de les sensacions, ni res. L'important és això que estàs dient, que el voluntariat són sensacions, són emocions, i que aquestes dues noies joves, ara quan t'ha estat, no ho deixen. Jo me'n vaig a aquest racó perquè tinc a l'Isidre i al Marc. Vosaltres sou del grup de teatre de FUPAR? Sí. Protagonistes nosaltres, eh? Protagonistes nosaltres. Tu, Isidre, tu ja ets un artista, perquè ja sé que fa temps que fas d'actor i que toques el saxo, però sí. vull que vinguis a explicar-me l'obra aquesta, que es diu, si dic bé, El Club 3. El Club 3? Bueno, és una obra molt divertida, doncs que comença l'obra amb una música de discoteca, vale? Oh, ja hi som. Com amb una música, ja comença a sonar música de discoteca. Ja hi ha bon rotllo d'entrada. Ja hi ha bon rotllo, entre companys allà. Bueno, tot comença, doncs, així, no? Llavors ja comença ja l'escena, la primera escena, vale? Tant tu no ho diguis tot, que si no, no podrem anar a veure-ho. Bueno. Tu has de fer el reclam, i després ja anirem a picar. A la discoteca hi ha dues persones. Hi ha dues persones? Dues persones, sí. Dues noies. Dues noies. Millor, no? I un noi. Millor, no? Que siguin noies. Que es coneixen, exacte. Ah-ha. Sí, sí. I què, és una història d'amor o què és això? Bé, sí. Són emocions? Sí. I passa, doncs, bueno, pràcticament de tota aquesta obra, el que sí que recomano és que la gent ho vingui a veure. Quin dia? El dia 20 de desembre, al Gran Centre Cultural de Terrassa. A les 12 del migdia. A les 12 del migdia, el qui pugui venir, doncs que vingui, que s'ho passarà molt bé i que riuran. Riuran. Marc, tu ets el director. Explica'm més o menys com ha anat aquest projecte amb els treballadors aquests de FUPAR. Bueno, el projecte va començar fa molts anys que funciona aquesta companyia. El des de l'any 74, CUP, em sembla. Des de l'any 74. Sí. Sí. Va començar el projecte fa un any, el projecte del CUP és una història que hem escrit entre tots els participants de la companyia. Com a novetat tenim voluntariat a dins de la companyia com a actors, no? Que també surten a l'escenari a ajudar que tot flueixi molt millor. I el CUP, per fer-ne un resum, és això, són dues noies i un noi que es troben a una discoteca i comencen a conèixer-se. El CUP diem que és una història de tres, com una medalla de bronze, els tres porquets, les fulles d'un trèvol, els cantons d'un triangle. Molt bé. Juguem una miqueta amb això. És important el voluntariat, amb tots els aspectes. Avui estem parlant del voluntariat, però també per ajudar a tirar endavant aquest projecte de teatre, no? És superimportant. Sense el voluntariat nosaltres no podríem fer res, no podríem tirar espectacles endavant i no podríem sortir a actuar enlloc. Clar. Perfecte. Pues res, Isidre, Marc, Isidre, el dia 20, diumenge, a les 12 del migdia, aquest espectacle. Sí, sí, pràcticament a les 12 del migdia. Esteu tots convidats, els que pugueu venir, us ho passareu molt bé. I tinguin bé a darrere de l'obra de teatre, com s'acabi l'obra, gaudireu d'un bon concert de música. Ah, carai, vull dir que dos en un. Dos en un. Molt bé. Isidre, moltes gràcies. Marc, gràcies per venir. Molt bé, gràcies. Me'n torno cap a la taula. Mentrestant, estàvem parlant dues noies que fan voluntari jove. Josep Maria, falta comunicació perquè arribi aquest jovent perquè pugui fer el voluntariat o ja anem prou bé? No, per la gent jove és una gran oportunitat perquè el voluntariat és bo per totes les persones, però en el cas de la persona jove és una manera de cop i volta passar a ser ciutadà, amb tot el que implica ser ciutadà, d'assumir responsabilitat, de que no tot et vingui fet, no? Assumeixes una responsabilitat. Jo a vegades penso, una persona que estudia periodisme acabarà la carrera i no... O sigui, per què no es dedica primer a col·laborar amb una associació de veïns o del que sigui per fer el butlletí i ho fa com a voluntari? És voluntari, és una oportunitat, a banda de per oferir-te a la societat, és una oportunitat també per desenvolupar-te tu, inclús amb habilitats, sí, per què sí. no? Doncs per tant, jo per la gent jove ho recomano moltíssim, però igual que per la gent jove, per la gent gran, perquè també és una manera, a vegades algú diu, de retornar a la societat, allò que la societat t'ha donat i tot plegat, no, és una manera de tornar a néixer, de tornar a repensar-te, de tornar a dir tot allò que no has pogut fer durant la vida, ara puc pensar de què tinc vocació de fer. I per tant, a veure, el voluntariat no és un heroisme, No. O sigui, el voluntariat és una oportunitat per fer allò que realment a tu et vingui de gust i que ho fas al servei dels altres, però que tu també t'hi has de trobar bé. Clar. Malament rai el voluntariat que ho fa perquè es creu que és un heroi, malament rai, o també aquell que finalment acaba presoner d'un activisme desenfrenat. Si tu tot just has jubilat,
comença fent un dia a la setmana, ja aniràs augmentant, que no sigui una manera, una suplència, de dir, ara tinc 5 dies a la setmana lliures, vull ocupar 5 dies de cop. No, no, comença a poc a poc. Has de fer un tastet, no? Vas fent un tastet i a partir d'aquí anar creixent. Ja trobaràs amb les emocions, el que tu puguis, amb les teves capacitats, les teves habilitats, per poder fer aquest voluntariat. Eva, estem dient que a poquet, un cop a la setmana, però hi ha empreses que no és un cop a la setmana, sinó és un cop a l'any, no? Igual haurien d'aquí tirar una llança, trencar una llança i aviam si és una miqueta més, no, Eva? Com ho veus? Efectivament, jo crec que cada cop més les empreses i sobretot les que ja fa anys que treballen en temes de responsabilitat social, el que estan intentant és pues, crear equips que es dediquin únicament al tema de RSC i traslladar també una mica als treballadors a aquesta continuïtat. Jo crec que s'està intentant. S'està intentant. S'està intentant. I insisteixo que no és un tema només de voluntariat presencial, vull dir, hi ha diferents maneres de col·laborar i molts cops pues, per els teus horaris o, bueno, o per la teva vida personal o professional que puguis tindre, pues, bueno, coordinar-ho també d'alguna altra forma, perquè per exemple ser donant de sang o la recollida d'aliments, de joguines, de col·laborar amb fundacions com ara la Adela, coses aquestes, també és una forma de fer voluntariat. Clar. Com és que tu vas agafar el voluntariat justament amb gent gran, si n'hi ha tants per escollir? Bé, jo en el meu cas no tinc, els meus avis estan malauradament tots, bueno, tots morts i bueno, jo sempre amb el tema, la meva àvia va estar visquent molts anys a casa amb mi, tenia Alzheimer i llavors bueno, sempre amb la gent gran pues, no sé, he tingut com un vincle, una relació molt especial i bueno, com no puc disfrutar no, dels meus avis, doncs vaig decidir, dic, bueno, doncs em vaig a veure si trobo un avi o una àvia nova clar. A la que, bueno, doncs fer-nos companyia mútua, no? Clar, doncs, clar. Per què no? I experiències mútues, no? Exacte. Creieu que Catalunya és un país molt solidari? Creieu que cada vegada la gent hi aporta més? Abans estàvem dient, Jordi, de la Marató, que vosaltres sou 500 persones, però tota Catalunya es mobilitza justament per la diabetis i l'obesitat. Sí. Jo crec que sí, que som molt solidaris, sincerament t'ho dic. Vull dir, es pot fer molt més, moltíssim més, hi ha molta gent que ho faria si ho conegués, com estem dient tots, però som molt solidaris, sincerament, és el meu parer. Vull dir, ho veig a la nostra feina, a la nostra empresa, vull dir, a la que demanes voluntàriament a la gent participa perquè hi ha això, habitualment la gent s'implica. Josep Maries, dic ja perquè en tenim dos. Primer tu, Josep Maria, Catalunya, un país amb molta vocació de voluntari cada vegada més. Sí, és un país molt, molt solidari, molt solidari. També hi ha països nòrdics, fins o Israel, Estats Units, que també tenen un component molt important. Aquí l'avantatge que tenim és que és un tipus de voluntariat molt vinculat al moviment associatiu. I per tant, allò que dèiem abans, que ajuda a vertebrar. I això no ho hauríem de perdre. I és important, per tant, que les empreses, sobretot les multinacionals, quan aterren aquí, o on sigui arreu del món, i anem a fer voluntariat i tot plegat, que pensin que a cada país hi ha una realitat. Clar. I per tant, quan arriben a Catalunya, no té sentit que vinguin aquí amb el programa que han dissenyat als Estats Units, sinó que el que hem de fer és dir, aquí hi ha unes entitats, com podem col·laborar amb les entitats que hi ha aquí i adaptar-lo, precisament perquè cada país té la seva riquesa i aquí hi ha un teixit associatiu que és molt fort i molt potent. Les empreses que fan aquesta responsabilitat social són d'un perfil concret o bàsicament no hi ha un perfil que generalitzi que facin aquesta responsabilitat social? Home, jo et diria, són empreses que, lligant amb allò que dèiem abans, tenen una cultura interna, un model de gestió més evolucionat. Són empreses que se n'han adonat que avui dia, per crear valor, no n'hi ha prou amb els actius materials, amb el producte, no? Han entès que tu has de gestionar allò que en diem els valors immaterials, no? I per tant vol dir també el talent de les persones, vol dir la marca, vol dir la reputació, vol dir la implicació de la gent. Una empresa avui dia, que vulgui estar en el segle XXI creixent, ha de tenir en compte això d'aquí. I quan una empresa entra en aquest model cultural, entén moltes coses de com ha de crear valor, com ha d'estar present a la societat, com ha d'implicar les seves persones i com s'ha de relacionar amb l'entorn. I aquí és quan neix la responsabilitat social. Sí, sí. Josep Maria, del que estàvem dient ara del tema de vertebrar aquestes empreses de valor social, creus que totes les empreses s'hi han de sumar, que totes han d'anar una, no? Home, totes les empreses tenen el seu tros de solidaritat, totes les empreses busquen doncs, el caliu de la gent, ja sigui un poble, ja sigui... Jo moltes vegades truco per temes logístics, aviam si ens poden subministrar per uns baranars solidaris, aigua, embotit, pa... Bé, i molta gent col·labora, Molta gent col·labora amb nosaltres i amb altres, I amb el Banc dels Aliments, bueno, he vist que ha sigut una... Que fa poc ara ha sigut un èxit total, no? Un èxit total,
la recollida i la gent que ha anat allà a classificar i escoles. Uh-huh. I bueno, jo crec que, com dèieu, és un país molt solidari i és molt maco. És molt maco. Cada vegada hi ha més persones que són voluntàries, solidàries. Què dona, Josep Maria, ser voluntari? Què t'aporta? Quin retorn tens, tu? Sobretot tu, que estàs al rovell de l'ou, que no és que siguis voluntari, sinó que mous voluntaris. Agüita, jo el que... Bé, molta gent diu, home, però això és una neteja de consciència. No, no, no. Això simplement és buscar un somriure. El dia que vaig anar a donar una rosa a un centre de gent gran, les encaixades que em feien, els petons que em feien, allò, per mi, bueno, va ser una experiència sensacional. Potser sóc egoista a buscar això, bueno, no ho sé, però és sensacional. Vull dir, i jo el que dono és temps. A mi el temps sempre ha sigut molt escàs a la meva família i a la feina, però he tingut una vida molt, molt dinàmica i la vull continuar. I aleshores jo puc donar temps, que per mi això és molt important. És una joia. I a canvi, que em doni un somriure, només això. Perfecte. Sí, jo penso que les empreses avui dia, aquest tipus d'empresa acadèmia, s'ha de sentir corresponsable dels seus impactes ambientals, socials, econòmics, però també emocionals. I això depèn del tipus d'empresa en què ho diguis, diria, compte, això està terreny vedat, això és la persona cadascú. No, aquest tipus d'empresa que és sensible s'ha de fer corresponsable dels impactes emocionals. I això vol dir pensar que en una empresa, com a tot el món i com a totes les ciutats, hi ha gent positiva i gent negativa, hi ha gent tòxica. Que tu tinguis la vocació no només de treure ràpidament els serveis que has d'oferir, els productes, sinó que tu vulguis crear una organització positiva, amb gent positiva, i fins i tot per ajudar a crear una societat, un país amb gent positiva, un país positiu. Clar. Clar, això és un repte que va més enllà de guanyar diners, ser més ràpid, que evidentment que l'empresa ho ha de fer també, perquè si no, no sobreviurà. Però tu et pots plantejar com a empresa que estàs ubicada doncs, aquí a Terrassa, dir, vull contribuir a fer una Terrassa més positiva, clar, i que la meva organització tingui gent més positiva, i anem a eliminar la toxicitat. Clar, estem parlant d'això d'aquí, d'un lloc on la gent es trobi més còmoda, on la gent pensi que val la pena. Ho dic per el que ve del somriure, no? Una organització on la gent pugui somriure. Clar, però a més, Josep Maria, el voluntariat d'aquesta empresa, o sigui, va anar a fer una cosa que s'ho passen bé, com l'Eva. Llavors, això et recarrega les piles i vas a treballar més contenta, no, Eva? Amb una altra nova experiència. Sí, sí, i estic molt d'acord amb el que deia el Josep Maria. Vull dir, jo l'únic que buscava era un somriure. I te'n vas a casa amb una felicitat de dir, és que només per portar-li les pastetes i els sucs i passar una tarda amb ella veient fotos, explicant-te la seva història, que si ve el net, que si el que ha de preparar, que ha quedat amb les amigues per anar aquí... Jo, bueno, la veritat és que molt contenta d'haver-lo fet. I amb el tema de la gent gran, jo el que sempre trobo i intento és que hi ha molta gent solitària, sola, però l'important és que no se senti sola. Clar. Que sàpiga que té el diumenge, té el dimecres que vindrà algú o que pot fer una trucada. Jo, clar, per mi això, bueno, és el que hauríem d'aconseguir, perquè portar-li família no podem, però sí suport. Que aquest suport a nivell voluntari, però jo no sé si, aviam què opineu, de que aquest voluntari està cobrint unes mancances de la societat arrel d'unes males gestions, puguem dir, polítiques, o ja forma part de la nostra societat, Josep Maria? Jo crec que seria un error entendre-ho així. La gent que diu, ho faig perquè ho hauria de fer l'administració. Hi ha feines que no té sentit que les faci l'administració. L'administració ha de cobrir uns serveis. I, evidentment, que hem de reclamar que cobreixi els serveis i els compromisos públics. L'altra cosa és que hi ha un tipus d'acció, d'acompanyament a la gent, que no té sentit que la gent vagi a fer-se companyia. Quan ara l'Eva deia que vas amb la persona i tu passes bé i tot plegat, a veure, finalment és una relació de tu a tu. Vull dir que hi ha un moment que tu no et sents per sobre de jo soc voluntària, vas a tenir una conversa i passar-t'ho bé. Però és important que hi hagi darrere una entitat, perquè l'entitat és el que farà també que li doni una formació perquè ella en un moment determinat no visqui amb angoixa i pugui metabolitzar aquestes angoixes, però alhora que si un dia que tu no pots pel que sigui, té família o que sigui, i ja no pots fer aquest voluntariat, que l'entitat posi una altra persona. Tu no pots quedar presonera d'això, no? Però el que és important és que en el dia a dia tu tens una relació que és de tu a tu i d'amistat, de generar una amistat amb aquesta persona. Jordi, com ho veus tu, el tema aquest de... Sí que el voluntariat està molt, molt bé perquè feu una gran feina, però a vegades no sé si teniu una mena de dubte o la societat que hi ha certs... Et posaré un exemple molt clar que crec que, bueno, que l'he viscut, a més, no sé si coneixeu el programa EFEC, Educació Financera a les Escoles de Catalunya. Estem donant educació financera als nens de quart d'ESO, més de 500 escoles, més de 10.000 alumnes, en 4 anys han passat per una mica de reciclatge financer.
Com s'ha iniciat això? A través de la crisi. No? La crisi ha portat a que ens hem adonat que la societat hi ha molts coneixements financers que no tenim, i en un començament, quan es va intentar o es va fer la primera tongada de sessions, les entitats, les escoles deien això us esteu intentant netejar la vostra pròpia consciència. La diferència és que anàvem sense marca. O sigui, jo mai he dit, o el Josep Maria també hi participa, mai he dit que vinc de CaixaBank o de la Caixa o del Banc Sabadell o de quin sigui, sinó simplement venim de l'IEF, de l'Institut d'Estudis Financers, i venim a donar durant una hora una sessió d'educació financera. Com pots demanar un préstec? Què són les targetes de crèdit? Tota una sèrie d'informació que, jo t'ho dic de debò, ojalà l'hagués tinguda jo. Clar. Quan era petit. Hem d'aprofitar moltes vegades, sobretot la crisi que hem tingut, perquè les crisis també són oportunitats i les hem d'aprofitar. Ara anem a un petit espai que tenim nosaltres, que és el Recomana. Aviam la nit dels savis, cap on anem. Aquesta setmana, doncs, el NAPTEC, que és el Museu Nacional de Ciència i Tècnica d'aquí a Catalunya, que justament fa poc han inaugurat la fàbrica 1909 en el museu, un nou local per fer un cafè, una copa de vi, per xerrar, i sobretot recordeu que encara hi ha oberta l'exposició de la família Grífols, aquesta gran empresa internacional, que podeu visitar des dels inicis fins ara. Sobretot recordeu, a l'NAPTEC, aquí a Terrassa, podeu tocar, mostrar, i ara fins i tot un cafetonet. Un cafetonet que podem prendre. Estem parlant del voluntariat corporatiu, però jo també m'interessa perquè l'Eva té una altra idea, una altra iniciativa a Cornellà. Vull veure ben bé el títol. Diu, la memòria està de moda. Explica'm quina és aquesta iniciativa. Bueno, és a títol més personal, que la vaig fer. Crec que és la zona de Cornellà, el que fa és cedeix l'espai i els locals que són del barri poden participar. I jo col·laborava amb una tenda de moda que es deia Elisabet Oliver, i el que es treballa és de vestir-te amb la seva roba i fer un desfile. I tots els diners que es generaven de les entrades de la gent que hi assistia, que majoritàriament era gent gran de Cornellà, que també anava a veure els seus nets i tot, i tots els diners que també de les nostres entrades que s'obtenien anaven destinats a l'Alzheimer. A la malaltia de l'Alzheimer. Molt bé. Jordi, Josep Maria, properes iniciatives, propers mogudes, propostes que teniu, perquè potser algú ens està escoltant i també vol participar amb les vostres. Home, moltes, de tots colors. Joguines. Joguines. Ara mateix comencem dimarts vinent. Del 15 al 30 posarem una capsa a totes les oficines de tot Barcelona. Barcelona... Vallès. Vallès, província, Barcelona província, perquè la gent del 15 al 30 pugui portar les seves joguines i les repartirem a les associacions que les necessitin. Aquí és important que hem fet una petita menció, el Josep Maria ha fet, però hem de parlar-ne més, de les entitats. Les entitats fan un gran paper perquè pot ser voluntari, però tenim obra social, per exemple, hem mencionat Amics de la Gent Gran, perquè puguin coordinar tot això, no, Josep Maria? És important el voluntari, l'empresa i la coordinació de l'entitat, no, Josep Maria? Sí, perquè si no pot passar que, per exemple, una persona que necessitaria ser atesa, pot ser que de cop i volta tingui diferents entitats o organismes que li estan prestant un servei, pot ser l'Ajuntament, pot ser Creu Roja, pot ser una entitat de voluntariat, Amics de la Gent Gran, i altres que no en tinguin a ningú. Per tant, aquí la coordinació entre els serveis públics, les entitats, és important que existeixi perquè puguin prioritzar i es puguin coordinar, cadascú des de la seva autonomia de gestió, però puguin coordinar-se per fer un millor servei i per tenir criteris conjunts. Tenir criteris conjunts, jo suposo que teniu molts criteris per la marató, vosaltres us ho dèieu, aquest diumenge la marató, hem dit diabetis i també obesitat, suposo que estareu al peu del canó, que estireu mirant. Nosaltres la setmana que ve, doncs haurà passat la marató, però la marató no s'acaba, perquè podeu trucar durant molt temps. Dedicarem la nit dels savis a la diabetis. Ens acompanyaran professionals i sobretot aviam la gent gran també com ho viu. Avui hem parlat del voluntariat, la setmana que ve de la marató. Dintre de poc ens anem de vacances i fins l'any que ve, però encara ens queda un programa. Us espero al proper programa de la nit dels savis el divendres que ve. Gràcies. El camí autèntic per arribar a la felicitat és fer feliç l'altra gent.